No quedat en aqua, ara sembla que sí. Com hi hagi una aranya... Bastant més que les de Minecraft. Saps on és... Ah! Sí, sí. Fill de ta mare! Puto controlador de pantalla! Eh? Sí, també estic veient que hi ha planetes amb bugs. Ai, amb bugs, de xonses. You're approaching a surface of... Jo encara estic carregant. Jo estic aterrant. Què prefereixes? Aigua o muntanya? Cap al poble, tu el veus? No. Ah, merda, doncs no m'haurà carregat Ah, perquè sí, no... sí, sí, el veig, el veig, el veig. Ah, Està dalt d'una muntanya. sí, doncs pues, a baix de la muntanya farem la base i a dalt tindrem la base a saquejar. Ui, anem a saquejar. Estic venint. Mira, he descobert la Talonguard Village. Ja, perquè has entrat tu primer, cabron, si no l'hagués descobert jo. Estic gravant, acabo d'entrar pel servidor i estic carregant el joc. Vale. Primer, vaig a la PDA i desactivo el maldit del tutorial. Sí. I ara obro això i m'enduc tot el que hi ha. Comptant que l'aranya és la pistola el primer, el drill el segon i la llanterna el tercer. Hola, Marc! Bones! Què tal l'aterratge, bé? Ens hem salvat de miracle, del cataclisme que ha passat. Tinc una pistola a les mans. Cony és? Ah, és una pedra. Dic, cony és aquest bitxo? És una pedra. Era la facció, banda. Eh... Bueno. Factions. Create. Hammerfly. Set. Are, faction... Ai, el casco. A veure si pots aplir. Accept. Vinga, anem a saquejar aquella base. No te tansos massa l'Epsilon Space Port aquell, perquè veuràs tu lo divertit. Jo... Quin és l'Epsilon Spoil? Hi ha un Rocket Drone a prop, eh? Sí, sí, tranquil. Abans l'he tingut que liquidar i a sobre m'ha vingut un transport de tropes. Ah, que guai, no? Treure'm el casco. També. Fica't que vaig als constructors ja i ficat tot el contingut. A baix? Sí, jo ficaria aquí. A l'altra partida m'he instal·lat aquí. No m'ha donat... De moment no m'ha donat massa problemes. Així que... Mira, tenim dinosaures. Un de gran i un de petit. Ja he ficat el meu constructor aquí. On estàs? Ah, aquí. Podem saquejar Constructor. L'altra Això és el medikit. Ah, què tenim? Vale. Ah, saquejar! No matis a ningú a dalt. No puc fer servir el teu constructor, no? No, ho han canviat. Bueno, prova, però crec que no. No, no puc. Sí, és que ficar que no, ja no es podria. Per què? Llàstima. Però els grans sí, no? Suposo. Sí, sí, els grans és una altra cosa. Només parlar del survival. Cosa que per dificultar una miqueta el joc. Una No miqueta. sé. Moment. Anem cap dalt, anem cap a No dalt. se t'acudeixi matar ningú perquè la liaràs. Marc, Sí, que porto una pistola en la mà, això és molt ostentador. sí, però tenim una base a la vora i hi ha un munt de punts perquè apareguin monstres. Has descobert Prometheum. Tan, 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 taran, taran. Estic dintre. Sí, jo també estic saquejant-ho tot. On estàs? Per aquí, agafant tot el que veig. Mira, Growing Pot i com el Spot. No sé, jo tinc l'inventari ple a casa. Cria res? No, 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 no. I tinc males notícies. Quina? No es poden fer servir els testos. Per què? Els d'aquí no es poden fer servir perquè diu que és... Aquí hi ha un generador, podríem vengar. Sí, però primer s'ha de destrossar la base i a la que disparem vindrà el dron d'aquí la vora.
Suposo que estic baixant al lloc adequat, sí. A baix. I tu? Ah, aquí baix ja. No et veig. Espera't. Hola, ja tinc el jetpack. Ui. Ai, ja m'he fotut mal. Sentia els teus pulmons fent tutuc, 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 Sí. tutuc, tutuc. Vale. He pillat 4 testos. Ah, de puta mare. I... amb allò que es fa servir per fer palometes, com es diu? Panís? Corn, suposo que sí. Sí, sí, panís. Blat de mort. Que dic qua. Saps què pots fer? Què? Explorar? Ah, Tallar fusta? I com me coneixes? Va, on ets? On ets? On ets? On ets? Aquí, pegant sotets. Passa'm la teva i la teva... d'aixonses? Com se tira, La Q? No, no ho sé. La Q potser, ara? No, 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 no. És igual. Ho faig del mètode tradicional. Drop. M'equivoco, li foto trash. Ja està, I ja drop. tinc. Sí. Ja tengo 20 cosas, senyor. I jo ja saps què vaig a fer. M'has donat... Tu no ho he agafat. Per què? T'he donat la motosserra i la carga. La càrrega no la tinc. No? No tens com un barril? Tinc un que és el meu, no? L'has pillat? L'hauries de tindre... Mira dins del teu constructor, anda, que segur que l'has deixat. Tens el meu. No, Segur. segur. És una cosa. Què? Pitja shift i obliga-la a deixar a dins del teu constructor el que tens i veuràs com te l'agrupa amb l'altre. Sí, ara tinc dos, és veritat. Veus? Vols les càrregues del dono? És que si vaig a buscar materials... Sí, sí. Si pots trobar magnesi i genial. I tinc 5 cargues de Segon. direcció. Vaya tal la fusta, na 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 na. Vale. Comencem. Viva. Estàs grillat. Jo per què? Estic fent la simulació de que estic tallant amb un atxa. Un atxa? Nadestral. Jo no he dit atxa, ho has dit tu, ha sigut la teva ment, t'ha enganyat. Sí, sí, sí. Incan papi. Tampoc havia sentit lo de arbritos. Has seguit mirant allò? Al final? Sí, he seguit mirant els dos primers. No sabia que l'11 estava borrat, però al final vaig acabar amb una bona base, la pega és que vaig acabar sense temps. Ui! Ui! No estic cavant. Jo estic talant fusta. M'he quedat sense una motosserra. Anem a per l'altra motosserra. De fet, traurem pedra de la... Ai, més fusta de la que farem servir de moment, però... Tinc una pregunta. Dis-me. Si jo no puc deixar les coses al teu constructor i tu no les pots agafar del meu, com t'he de donar la fusta? Bueno, pues de moment ho deixes i la deixes processant i després l'agafes i la tires al terra com he fet abans i anem fent així. Vale. Quin remei, no? Per cert, crec que amb el que m'has donat tinc prou per deforestar tota aquesta zona. Què? Perquè hi ha pocs arbres en aquesta partida. No, no, a l'altra banda n'hi ha més. On hi ha el dron? No, a l'altra banda del llac n'hi ha més. Jo a la meva partida he deforestat l'altra part. Aquí no m'hi havia fixat que n'hi havia. Però bueno, tu t'anirà bé. Tin, tin, tin. Vaig a l'altra banda del llac a buscar arbres. De fet, no vaig a l'altra banda de la muntanya, au, que toca els collons.
Què? Deixa processar el que portes. Vale, ja està a mig camí, però ara baixo i torno. Total. És que així ja tindré per començar a fer la sala quan hagi fet el forat. Estic volant, el Rocket Drone està venint. Sí, és possible que el Rocket Drone estigui venint. A mi abans m'ha sorprès i l'he vist de xorra, saps? Me giro un moment i el veig allà al meu darrere que anava ficant 100 metres. I jo, he pogut cobrir-me amb una pedra i acte seguit ha vingut una nau i ha portat tres soldats i un xutxo d'aquells. Ah, has vist que han canviat com es craftegen les woodplanks, que ara necessites més materials o alguna cosa així. Ah, sí? Sí. M'he fixat. Aquest forat ets tu, no suposo? Sí. Vale. Tanta volta al país. El que sí que m'estic donant compte que el drill taladra molt més ràpid ara. Bueno, millor, no? Sí. No ens queixarem. Especialment pel tipus de base que fem va de perles. En un moment he tingut muntat el cubícul de la base. Aquest cop si pot ser un d'aixònces horitzontals aniria de meravella. Un hangar, que no tinga de fotre'm hòsties per pujar. Estoy en ello, David. Estoy en ello, tranquil. L'altra partida ha sigut molt divertit, sobretot perquè sempre tenies de vindre tu a aparcar la nau. Algo em diu que això... has trobat... Magnesium! On té? Ni idea. Hòstia, està al costat del Prometeu. Pues, tio, hi pots anar buscant. Podria. Hi ha un dron, I silicona. Què silicona? Silici, David, silici. Ets escalmatge de la silicona? Hi ha un dron, hi ha un canon dron. Ah, genial! És un dels meus amics! Sí, pots anar a rebentar i començar a pujar experiència. A veure, jo vaig a provar de reventar-lo. Lo de que el vagi a reventar és una altra cosa que no crec que passi. Si busques un lloc on cobrir-te, pots. Perquè es diu canon dron perquè té canyons, crec. Sí, clar. Lògica aplastant. I traduccions davidianes, però bueno. Et pots posar el projecte de Space Engineers a traduir el joc al català. Ahir m'hi vaig ficar un rato, jo. Una estoneta. Hola, canon dron, estic aquí entre els arbres. I està bastant traduït, està al 86% ja. Hi ha uns quants allà traduint. On està aquest fill de ta mare? Ah, estàs a l'altra banda de la muntanya? Està protegint el Prometeu, Bueno. que també ens aniria bé tindre quantitats. Ho sé. Prometeu i magnesi, ja saps tu lo important que pot arribar a ser... Estàs a dins de la muntanya, cabró? Jo? No. No! Cabró! No, em mate. La seguim. Però ves erràtic. Dispare canyons, no dispare bales. O sigui, és fàcil. Merda! Recordes quan m'has dit deixar tot lo que tingos? És que mai me fots cas, tio. Recordes quan m'has dit deixar tot lo que tingos? Sí, no, ja m'estic imaginant. He de vindre a salvar-te el cul. Sí, sisplau, estic aquí. On estàs? A darrere d'un arbre. Amb el canon rodejant-me. I no pots disparar? No tinc bales, les he deixat. Ah. Vale. Hola, home de la llança, pots anar a atacar-lo, sisplau? Cabró, però no m'empenyis. Estic a 300 metres, 290. Te tinc a sobre. Tu juga al pilla-pilla, tranquil. Vinc pel darrere. Sí, home, jo jugo pilla-pilla, el tinc a sobre l'arbre, crec. No sé on està ara, l'he perdut. Jo estic veient. Ja, estic a 230. Està sobrevolant per aquí dalt, buscant-te. Ah! Ui.
Tu no ho sé, perquè no et veig. Jo estic aquí de sota d'un arbre. T'està... Ostres... Hola, capullo. Coño. No és Canon, és una metralleta. Bueno, t'ha que disparar, als collons. Ui, Ja està. molt bé. Te saqueja tu. Què passa? Vaig a per els materials, jo. Jo de pas tallarem arbres, ja que estic aquí, saps? I aquest d'aquí té pinta de donar molta fusta. Em torno a treballar. Si necessito la teva ajuda, ja et tornaré a cridar amb un... Ah! Una està pendent de tornar. Hi ha una planta que si te la menges et cura, David. Quina? És com un munt de palets així. Que els tios de la llança la donen també a vegades. Mira, més silicona. Con a silici, David, silici. Sí. David. Què? Bugazo. Què passa? Bugazo. Vine un sitio. On estic venint, un moment. Bugazo. A veure, un moment... He aconseguit 600 d'experiència així pel morro. Què has fet? Ja ho veuràs. LOL, tinc un munt de menjar i tu també pots tindre un munt de menjar. Merda, Satan són rocket drone. Ja està. On estàs? Quin, O sigui, mira'm el mapa, tira Sí. recte. Estic dalt de la muntanya. Espera que no vinc el rocket drone. Que si això m'hagués passat amb les Fiberplans ja seria l'hòstia. Fiberplans. Estic pujant la muntanya, tirorí. A veure... Però... Aquest mapa és l'hòstia. Estic aquí dalt ja. Veus? A tu sí? Vine. Vine aquí. Hola. Pilla aquesta planta. No puc. Com que no? Està tallada. Ah, sí? Doncs pues jo li estic... O sigui, jo la veig i cada cop que li dono m'omple l'inventari. Que raro. A veure, que mola, no? Però... Aquesta, no? L'altre dia ho vaig veure amb un player de Twitch que li passava però amb les Fiberplans. Dic, uah, quina xorra. I ara va em passa a mi. Bueno, vaig a veure si trobo una miqueta de Promethium. Que està per allí. I Sí. magnesi. Eso. Magnesi i promicium, a veure si pot recollir. Vaig recollir les Fiberplans aquestes perquè per fer testos són necessàries. Sí, ho sé, volia fer una partida individual i vaig dir, què cony és això? Sí, després necessites bastante. Vale, estic aquí dalt del Promethium. Bon lloc, mira. Ui. Ui. Com veieu, David, cada cop que sentiu ui, Ui. és que està saltant. Pels que no ho sapigueu. Ui. No és que estigui fent un curso de francès. Vale. M'està disparant la base. Què home estic que t'està disparant la base? Qui t'està disparant la base? A Epsilon Spaceport MKI. Està saltant i de sobte comença a sentir... I és perquè dec haver entrat a l'angle